Per acabar, us volem fer una mica de resum de com ha anat avui això. Jo agraïm molt les paraules de la Mariona. De fet, quan es van plantejar aquesta jornada des del CDR de la Selva, el que volíem era, doncs això, que una cosa que ha dit el Gerard aquest dematí, vull dir, l'àrea metropolitana, o sigui, estem en un procés de canvi global molt important. Molta gent estem posades ara en coses de canvi, no sabem què fer, a l'àrea metropolitana s'estan fent moltes coses i vam dir necessitem formació, necessitem replantejar-nos, i vam voler fer aquesta jornada que fos formativa i de debat, però també festiva i lúdica. I jo avui estic molt contenta perquè veig que aquesta jornada la vam començar un grup de gent, però hi ha participat moltíssima gent de la Selva i de Reus i de tot el camp, i penso que de les coses que s'han anat dient avui em quedo amb algunes coses, que és que estem en aquest moment de canvi. El que deia aquest dematí el Gerard, o sigui, hi ha un replantejament general a nivell global de tot. Hi ha molta gent que fa molts anys que està en els moviments socials i està en temes de lluita, però ara hi està molta més gent perquè la crisi aquesta sistèmica global ens està afectant cada vegada més en l'àmbit individual, i les solucions que hi havia tradicionalment, com que s'està replantejant absolutament tot, doncs estem tothom en aquest procés de canvi, que penso que té un munt d'oportunitats interessants. Moltes són que la gent tenim un poder que no sabem que tenim, i això s'ha vist en moltes coses, sobretot a l'1 d'octubre, ho ha dit aquest dematí el Jesús, ho vam veure, però en el que estem fent avui a la Selva s'està veient també, vull dir que llavors, i aquestes lluites són molt importants i les podem fer de manera al dia a dia, a l'escola i a tot arreu, no? I llavors, bueno, pues que esperem que aquesta jornada, que avui ha sigut la primera, se vagi fent amb altres temes en altres pobles del camp, i ara us passo la Laia. Bueno, poca cosa més a afegir, eh? Senzillament que, bueno, ens continuarem veient als carrers i en totes aquestes organitzacions que al final ens donen encara més força perquè ens permeten entendre que aquest objectiu que tenim no és un objectiu final, sinó que en realitat és una trajectòria i és un camí que ens ajudarà a fer no només Catalunya independent, república, no? Sinó que viure amb dignitat, no? I totes aquestes formacions estan arribant a molta gent que no s'havien replantejat moltíssimes coses, i és que passi el que passi, d'aquí un any, d'aquí dos anys, d'aquí 100, d'aquí 20, d'aquí dos dies, com a mínim haurem guanyat amb dignitat, i segur que cada vegada més ens farem prevaldre més com a persones, com a poble, com a companys, veïns i veïnes. I sí, bueno, a la Selva la festa continua, i com faran a les altres, segur que les pròximes jornades del camp, tenim les DJ Pedetes i l'altre noi que ara em fallarà la memòria. Dom som Chiqui Brown DJ. Continuem la festa ultramuntana i bueno, ens veiem allí ballant una estona. Moltes gràcies.